senyors. Amb l'article 1 del reglament de la cambra, aquesta sessió s'ha d'iniciar amb la lectura del decret número 193. Iniciada la sessió constitutiva amb la lectura del decret de convocatòria feta per la secretària general, com a president de la mesa d'edat, declaro oberta aquesta sessió d'acord amb l'article 2 al debat, la confrontació d'idees, però també l'acord i el pacte. Prego el secretari de la mesa d'edat, senyor Roger Montañola, que iniciï la lectura de la relació dels membres per la circunscripció... Per part de Ciutadans, Partit de la Ciutadania, senyor Albert Rivera Díaz, senyora Carmen de Rivera i Pla, senyor Jordi Cañas Pérez... ...que correspon de fer és la del president o presidenta del Parlament, d'acord amb l'article 30, secretari, senyor Roger Montañola i Busquets, que iniciï la crida dels diputats i diputades... Per ordre... Jordi Cañas Pérez. Castellà i Claver. Pedro Chumillas Zurilla. Carmen de Rivera i Pla. Daniel Font i Cardona. Maria Victòria Forns i Fernández. Maria Senyor José... Albert Rivera Díaz. Senyor Santiago Rodríguez. Senyor Josep Rull i Andreu. Senyor Josep Maria Sabater Guasc. Senyor Xavier Sabater i Ibars. Senyor Carles Sala i Roca. Senyora Alicia Sánchez Català. Núria de Gispert i Català. Núria de Gispert i Català. Núria de Gispert i Català. Blanc. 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 Núria de Gispert i Català. Blanc. Núria de Gispert i Català. Acabat el recompte, ha estat elegida presidenta per 77 vots a favor, 53 vots en blanc, un vot nul i 4 vots pel senyor Antoni Estrovell, però donada la clara majoria de la senyora Núria de Gispert i Català, és ella qui ha sigut elegida com a presidenta del Parlament. Enhorabona, molt honorable senyora Núria de Gispert. Han estat elegits presidenta, vicepresidents i secretaris que ocupin els seus llocs a la mesa. Senyores i senyors, en quedar constituït en aquest acte el Parlament de la novena legislatura del vigent Estatut, vull que les meves primeres paraules siguin d'agraïment en nom dels membres de la mesa i en el meu propi per l'honor amb què ens heu distingit i la confiança que ens han fet amb la elecció que avui segueix mancant igualtat, malgrat tots els canvis i els progressos evidents. Thank you.